Bona nit. Benvinguts i benvingudes al show d'Ohana. This is Burlesque. Hem fet un viatge en el temps i ens trobem immersos en l'època modernista, a principis del segle XX. Un temps on la burgesia garenca passeja pels carrers ben vestida, amb barrets de copa i teles de seda. Aquesta gent, la més rica de la ciutat, és la que de dia rebutja la baixa societat, però de nit paga per entrar a locals com aquest, situat en un barri de classe obrera, tot buscant la fantasia, sensació de descontrol, excentricitat, bohèmia, de la mà d'unes dones lliures, de dubtosa reputació, dones de vida alegre. Thanks.
ellos me aman porque yo los amo. Y yo los amo porque ellos me aman. ¡Cuantísimo que nos amamos! Si vosotros supierais. Y eso es porque nadie tuvo suficiente amor durante su infancia, desgraciadamente. Pero bienvenidos al mundo del espectáculo. Aquesta no és la vida que havíem planejat. L'amor no ha estat mai una opció per nosaltres. El show ha de continuar i nosaltres el gaudirem. Quan cau el sol, les estrelles som nosaltres. Thank you.